Bueno, Camp Nouers, faig una intro molt ràpida. Aquest vídeo es pujarà dissabte a la tarda, d'acord? Abans no he pogut perquè estic desconnectant una miqueta. Hi ha vídeos amb una nova càmera 360 cap al final, que al final m'han quedat molt xulos. No sabia si el faria, però bueno, va, dins vídeo. Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts un dia més al canal, un vídeo més de resum d'obres, d'acord? No podem fallar, cada setmana, sigui el dia que sigui, hem de fer algun vídeo. I avui som dijous a la tarda, d'acord? Se m'ha fet una mica tard, per temes de feina, per això quasi mai em faig, però ni demà passat podia fer el vídeo. Així que aquí estem avui, complint, portant les actualitats de les obres, que aquesta setmana ha sigut una passada, perquè hem vist com ha crescut l'estructura, pel Gol Sud, també com han començat a formigonar punts clau de la part del pàrquing que feia molt de temps que vèiem que estaven pendents, que sí, que no sabíem per què, però continuant igual, també els tenim formigonats, i avui no podrem entrar al mirador, però intentarem fer uns vídeos per la part del lateral amb una nova càmera, a veure què tal surten, farem l'experiència al vídeo d'avui, ja que tinc temps, perquè aquest vídeo el pujaré el divendres a la tarda, l'estic gravant el dijous a la tarda, i veurem com queden. Bueno, sempre intentant millorar, portant coses noves, quedeu-vos-hi. El vídeo d'avui, ja et dic, carregadíssim de novetats. Hem passat a la Champions, el Madrid ha robat un altre cop a la tanda de penaltis, ja no li queda més xecs per fer de partits que has de robar. Així que, quedeu-vos, doneu-li a like, compartiu el contingut i som-hi, comencem, com sempre, des del balcó. I estem aquí una altra setmana, des del balcó, fent la panoràmica general per anar observant quines coses noves tenim, què ha anat canviant durant aquesta setmaneta. Això ho estic gravant la tarda de dijous perquè demà em serà impossible i dissabte també. Però bueno, en qüestió de 4 dies això està avançant una barbaritat. De fet, no sé ni per on començar avui. Bueno, començarem pel lloc més avorrit, tornarem enrere d'aquesta panoràmica, però ja podeu veure com va creixent l'estructura, com van acabant la part que dona travessera de les Corts. I mira, començarem per la cantonadeta, que sempre ens costa més a veure. I sembla com que la densitat de material també que van emmagatzemant en tota aquesta zona va creixent. Mireu també quantes reixes tenen per delimitar certs punts. També s'utilitzen moltíssim per quan estan movent coses amb les grues o han de treballar a les altures, delimiten les zones inferiors perquè no creui gaire gent. Doncs allà tenen unes quantes, veiem quina quantitat de bigues tenim també emmagatzemades en aquest punt, i és que l'estructura no para de créixer dia a dia. De fet, començarem per la mateixa estructura, per aquí, per la part del Gol Sud, i només hem de donar un cop d'ull com van escampant-se aquestes planxes de formigó preformat. Mireu les plataformes elevadores allà a l'esquerra de la imatge. I mira, aquí en tenim una que ve més tirant cap al Gol Sud, i de fet allà en veiem com també va creixent cap a la part de tribuna. Espectacular, quants fronts oberts tenim. I, bueno, de fet, just en aquesta part, en el centre del Gol Sud, ara mateix és on hi estan treballant, on estan col·locant les últimes peces d'aquest rectangle, i després som-hi al següent. Doncs allà els tenim amb els arnesos de seguretat, i és que la rapidesa amb la que han muntat tota aquesta part, si seguíssim el mateix ritme, en 3 setmanes hauríem fet tota l'anella VIP, jo crec. Tota l'anella VIP, col·locant tots els panells de formigó. Després, òbviament, queda molta feina a fer, com per exemple la que estan fent en aquesta zona d'aquí. Mira, allà de fet estan acabant, probablement estan encaixant, perquè clar, allò s'ha de formigonar, igual que s'ha formigonat els nusos de la part inferior, per exemple aquest aquí. Aquest nus de l'estructura que s'ha formigonat, per exemple, a la dreta d'aquest en tenim un que encara té els panells d'encofrat, doncs el mateix hauran de fer amb els nusos de la part de dalt i, amb els nusos subsegüents. Per això dèiem que d'ara en endavant tot el tema de col·locar panells d'encofrat,
d'anar avançant amb aquestes execucions, amb el formigonat i amb la ferralla de l'estructura, serà més complicat perquè com més alçada tingui, més complicat es farà i més espectacular serà també, perquè clar, penseu que totes aquestes plataformes elevadores les hauran de començar col·locant als primers pisos per treballar en els pisos subsegüents. Veurem també com van formigonant, si fan una cadena de bombes de formigó, estaria xulo, col·locar una bomba a baix, una bomba a l'intermig per anar formigonant, sobretot les parts superiors. Per això se'ns acosten uns dies, uns mesos apassionants, encara queda molta feina a fer. I aquí teniu l'anella VIP, també justament aquesta zona que teníem al córner ja ben enllestit. A l'entremig també va creixent cap a la part central del lateral, que també ja la teníem formigonada. Veieu com l'estructura, com ja els escaires del segon mirador comencen ja a ser la tònica general. Sobretot per aquesta cantonada, perquè per la resta de l'estructura, bueno, encara queda feina a fer. Ja ens van comentar que probablement, o sigui, s'ho tenen repartit per formatgets, d'acord? I cada formatget va al seu ritme, i clar, veus un formatget que té tot formigonat, amb les encavallades pràcticament de la tercera graderia col·locades a l'espera de continuar l'estructura, i si us fixeu, aquell d'allà, 3/4 del mateix. Aquell del Gol Nord ja em porta bastantes setmanetes ben acabat. Llavors l'estructura per aquí pel Gol Sud seria això, no? Va creixent moltíssim en els panells d'encofrat, els van col·locant. De fet, en aquest punt també ja estan treballant en les planxes dels laterals, com van col·locant tots els panells i com van acabant de, enllestir tota aquesta zona, la qual encara queda feina per fer. I continuem repassant l'estructura per aquesta xarxa que han col·locat a les bigues i els pilars de l'estructura on tindrem els ascensors i les escales d'emergència. Mireu com ja han començat a fotre-li el tractament, la pintura ignífuga o una pintura especial, tal com han col·locat també en aquella d'allà, ja ho vèiem la setmana passada, que aquell ja el tenien enllestit. I anem a continuar repassant els temes de com va l'estadi, de com va l'estructura i sobretot anem a repassar encara el que veiem a l'interior d'aquesta, no? Perquè sembla que ja se'ns estava tapant tot lo bo. No veiem, per exemple, la zona de tribuna, com la tenim ja, però sí que és veritat que ja té molt millor aspecte del que tenia setmanes anteriors. I mireu també les casetes de premsa que estan col·locant a la part superior de tribuna. Mireu com tenen allà, ja han col·locat l'estructura metàl·lica, aquesta estructura metàl·lica a la part on encara, faran un bon forat i totes aquelles localitats encara no podran tornar a l'estadi, i per aquí estan muntant les cabines provisionals que hauran d'estar molt de temps fins que es facin les vertaderes, perquè estaran a dalt de la tercera graderia. Imagineu-vos encara el temps que queda per tenir tot això al lloc que toca. Llavors, aquí veiem com estaven acabant aquelles d'allà, com hi han col·locat alguna que altra. No seran fàcils de col·locar perquè han de col·locar també els vidres i no són... No és algo molt ràpid, però anirem veient com van creixent i tampoc, la veritat, no té cap importància tenir molt avançat aquesta part si no tens gespa, no tens els permisos i encara no pots jugar. També ara que estem aquí podem donar un cop d'ull a aquesta part de tribuna amb Gol Nord, que va creixent a poc, dia a dia, i pel que sembla està bastant gris, no? Jo diria que és molt possible que ja hagin col·locat la ferralla. De fet, també es nota pel cantó, o sigui, al final de tot de l'estructura, donant a la part exterior de l'anella, veiem una cantonada de color negre, que això probablement vol dir que ja han col·locat els panells d'encofrat per fora i que no queda gaire perquè comencin a formigonar també aquesta part un cop acabin d'enllestir, de col·locar tot el que correspon a la ferralla que hi anirà
en aquella part del formatget. A poc a poc va creixent això. També mireu com han col·locat molts més seients, han realitzat el tractament impermeable per la part superior de la grada i també va creixent l'estructura del Gol Nord. Mireu les encavallades exteriors, com ja també van col·locant les bigues de la part interior. Tenim els panells de formigó que també van creixent i van ja fent-se encreuat la part central del Gol Nord i ja van tirant cap a la zona de tribuna. És el que comentàvem, les zones aquestes on tenim els panells d'encofrat de la primera anella VIP estan creixent una barbaritat, li estan donant molta canya a totes aquestes execucions, suposo també perquè, clar, al final ha d'anar creixent i hi ha molts i molts panells per anar col·locant en tota aquesta zona. Doncs, a part d'això, l'interior, la primera graderia i useria que està, com sempre, i anem a repassar per la zona aquesta que tenim aquí baix, les escales, els accessos que estan fent aquest tram del mig, d'acord? Estan col·locant els panells d'encofrat i estan preparant per col·locar el tram per on s'accedirà a les parts superiors de la segona graderia, uns accessos on probablement, no sé si també serveixin per pujar a tercera graderia, perquè al final has d'anar pujant diferents trams d'escales. I és una barbaritat lo ràpid que va avançant per tots els cantons de l'estadi. Després, quan donem la volta, anirem veient com van avançant pràcticament en tots els punts. Per exemple, allà a l'interior també hi ha una d'aquestes grues mòbils, probablement col·locant... Potser estan col·locant algun... No, els accessos aquí encara no els tenim col·locats. A veure si després des del terra podem veure aquest atacant. Som-hi ja, comencem amb el pàrquing. Mireu com ja tenen tota aquesta zona ben encaixada, com van creixent els panells d'encofrat que passen per la part inferior de les zones que ja tenen formigonades de la part de travessera i com queden encara per formigonar i per col·locar la ferralla en tots aquests panells d'aquí, però ja mireu que net està, han començat a col·locar les armadures a cada forat i altre cop només queda que vinguin els treballadors amb la ferralla i comencin a trenar-la per crear l'estructura i poder formigonar aquest trosset que és el poc que queda per tenir tot enllestit fins a travessera de les Corts, amb perdó del pàrquing que encara queda per fer en tota aquesta cantonada. De fet, mireu quina mossegada ja l'hem fet al terreny, continuem fent-li mossegades i aquí tenim aquesta màquina que ja l'hem vist a treballar per la part del Gol Nord. Ja l'hem vist a treballar i el que es dedica a fer és a clavar aquests filferros, aquests ferrots, i el que aconseguim amb això és fixar el mur, d'acord, a l'estructura de la carretera, fixar-lo perquè un cop vagi traient la terra no volqui cap a la part exterior, d'acord? I tot el terreny ens cedeixi i ens llenci el mur contra la part de les obres. Doncs van enllestint aquest tram, tenim el mur de contenció pràcticament acabat, a falta de la part just on tenim la bomba. Al darrere veiem treballadors que encara estan encofrant parts d'aquest mur i mireu també encara queda feina a fer, d'acord, per anar acabant-lo fins al tram on el tenim ja tot enllestit. A poc també anem fent aquestes feines d'adequació del lateral. I a part d'aquestes novetats, poqueta cosa més, a part de, anem veient tot el material que tenen emmagatzemat, mirem com tenen cadires aquí, l'altre dia va ploure, el cartró, sort que el plàstic aquest aguanta, però el cartró aquest està bastant, una mica potxo,
Tenen l'encavallada aquesta preparada aquí per anar pujant, anem repassant com tenen bigues de tot tipus. Ara ja és la tònica general, està això ple de bigues, ple de metall, per anar fent créixer l'estructura, perquè la veritat és que encara hem vist molt metall col·locar-se i encara em falta per veure gran quantitat de metall per fer créixer l'estadi fins a la tercera graderia i fins i tot per arribar després a col·locar la coberta. Doncs ja ho tindríem, jo crec que hem repassat punt per punt tots els llocs on encara han hagut novetats. La veritat és que ha crescut molt l'estructura, tant amb els panells d'encofrat com l'estructura metàl·lica. De fet, per la part, això ja hem comentat, però per la part on estan les cabines de premsa, també veiem com per tot arreu hi ha petites grues, portant petites bigues, fent créixer l'estructura. Són aquestes execucions, petits detalls que quan anem a l'engròs ens els perdem, però d'aquests estan plens, és normal. Una obra que hi treballen al voltant de 1.500 persones, ja ho té això, ja ho té. Doncs res, Camp Nouers, som-hi a veure què ens depara la volteta, som-hi al carrer, a veure què trobem avui. Tota aquesta àrea per on hi han de col·locar tendes, restaurants i comerços en general per poder-hi fer vida, per la gent que vingui a veure el futbol i no li importi el futbol, doncs es pugui quedar ben aparcada a altres llocs. I de ben segur que el que ens agrada el futbol també ho agrairem. I a poc a poc ja és això, un plaer poder acostar-nos i també anar fent algun vídeo més. Les escales també veiem com s'aixequen, és espectacular. I tota la zona interior, tota la vida que hi ha. Ja queda menys per anar-nos-hi trobant, per poder caminar per aquestes escales i anar accedint també a l'estructura. Que la veritat és que des del balcó es veu tot molt petit, però després quan arriba d'aquí baix, la veritat és que aixeques la vista i és espectacular. Mireu allà, estan els escaires, els escaires del segon mirador, com es veu tota la zona ja coberta de l'interior. Això serà la primera graderia VIP i tenim ja tota aquesta zona que pràcticament han començat a col·locar també els panells d'encofrat per la part inferior. Allà els veiem. Veiem les fustes aquestes ben apretades contra la biga i a dalt hi veiem el panell de color negre, que és el que s'encarrega que un cop, quan hi volquin el formigó, no comenci a fer una cascada cap a la part inferior. I de fet, mireu també la densitat de bigues que diem que van col·locant a poc, que no ens n'adonem, però lentament va creixent i va creixent les dimensions. I just aquí també tenim aquest tram, aquest petit tram, que abans havíem comentat que havia sortit cap a una banda i cap a l'altra. Doncs ja mireu quantes planxes han col·locat fins pràcticament... De fet, abans vèiem aquella d'allà, aquella lateral. La cosa és que va creixent, dia a dia va creixent, molt i molt ràpid. No arribarem als terminis que hem donat, òbviament, però el que sí és de ben segur que això comença a agafar forma. I passant la porta, traiem algunes imatges per aquesta zona d'aquí, la part on teníem aquell nostre col·legón que no es portava bé amb els xurros que els intentava tirar a dintre l'àrea. Ja veiem com han col·locat tota aquesta part de terreny, han pujat el nivell del terra i veiem també quantitat de panells d'encofrat que estan col·locant, com va creixent l'estructura a poc cap a la zona on ara mateix tenen col·locat les casetes, els petits despatxos i,
sales on guardar el material que tenen diferents empreses que treballen a l'obra. Vinga, anem tirant cap a tribuna, que encara en plourà un dia més i ja seria tenir mala sort. Doncs això, Camp Nowheres, anem dirigint-nos cap a la zona de tribuna. Primer de tot, volia donar també moltíssimes gràcies a tothom que em va donar suport en el vídeo que vam penjar dels interiors. Espero que us agradés moltíssim. La veritat és que és un material espectacular. Quan vaig tenir accés ja vaig pensar d'això he de fer alguna coseta. I, bueno, per les reaccions, òbviament em vaig flipar, no anava a aconseguir tots els likes que havia dit, perquè la veritat és que, tot i així, són molts diners els seients. Però, bueno, encara m'ho estic rumiant. Si us agradaria que els agafés o alguna cosa, m'ho poseu, però, bueno, ens ho rumiarem. Moltes gràcies a tots els que doneu suport i a les preguntes encara no les he contestat, no m'ha donat temps, d'acord? Aquestes 2 setmanes, tant laboral com personalment, han sigut una bogeria, però hi tornarem. Cosa aquest cap de setmana o la setmana següent, segur que ja em rellegeixo tots els missatges i sí que podré donar resposta a tothom. Vinga, va! Ja arribem a la cantonadeta per agafar també algunes imatges. Veiem com ja alguns dels vehicles comencen a sortir. Ja marxen cap a casa. I bueno, aquí teniu, aquesta és la porta d'accés per la que ara mateix pràcticament entren tots els camions de formigó que també veiem per la zona del Gol Sud i han anat habilitant, d'acord, per poder anar donant la volta pràcticament pel perfil de l'estadi. I mireu com van creixent també totes aquestes estructures. Dia a dia tenim parets noves, formigonades, i ara ens acostarem anant cap a la zona del mirador, que també veiem totes aquestes estructures metàl·liques que formaran part de, els petits diamants. Tindrem 2 diamants centrals, que seran la botiga i el cafè, i després alguns altres diamants més petitons, que és com li diuen, les petites edificacions que faran al voltant de l'estadi. Algunes suposo que serà per personal, per sortir als pàrquings, i altres, serà això, tant per la botiga com pel cafè. Ja ha començat a ploure, que il·lusió, que alegria, que alboroto. Som-hi cap a la tribuna. Anem tirant, a poc, i justament les estructures que comentàvem, són les que ara veurem. Hi ha aquest vehicle raro aquí al mig. I les estructures són just aquestes d'aquí, no? Van creixent i probablement sigui per muntar també tota la zona corresponent a fer els murs i també a col·locar el sostre. Tenim ganes de veure com faran el sostre, suposo que primer faran els murs laterals, però ja veiem també com estan preparant totes aquestes estructures just aquí al cantó de la part del mirador de tribuna. Som-hi, continuem, anem dins del mirador. He caigut dintre la trampa de creure que sí que estaria obert, però òbviament he arribat a les 6 i pico i ja el tenim tancat. La pròxima setmana serà. L'hem trobat el mirador tancat, ja no recordava, ja feia temps que no gravava tan tard, que no anava un dia entre setmana a gravar, però clar, a partir de les 6 ens tanquen el mirador. Però ja estem a la muntanyeta dels Pixats, preparats per repassar des d'aquí també algunes cosetes. Bé, i aquí ja arribem a la muntanyeta dels Pixats. Comencem amb la part d'aquest mirador, d'aquest segon, d'aquest primer mirador, de fet, que estan enllestint, estan col·locant, han col·locat ja els panells d'encofrat a les zones laterals. Estan preparats, tal com hem vist des del balcó, plens de ferralla, està ja de color fosc tota la superfície pràcticament, i començaran a formigonar-la quan la tinguin enllestida. També tota la zona inferior, com està preparada també amb els taulons, picant per sota, aguantant tots els panells d'encofrat perquè no vessi per cap lloc. També com hem vist abans, està començant a ploure, molt bé, perfecte. Ja us dic, us demano disculpes que porto uns dies encostipat i encara estic una mica saturat amb tot.
Bueno, aquí tenim un altre pilar que encara no han començat a donar-li canya, a formigonar-lo, sí que han fet la part inferior, però encara queda bastanta feina per fer, sobretot en aquesta segona part del primer tram fins l'anella VIP, que serà apassionant de veure. Mireu també com ja les parets interiors per on ens mourem comencen ja a estar més definides, tot comença a estar més net, però per aquí encara tenim... Bueno, de fet, abans estaven fent molt soroll per aquella part interna, estaven rehabilitant les superfícies per poder pintar, poder vernissar-les i fer-li tots els tractaments adients. També tenim aquí un dels pilars que encara resisteix a ser formigonat. Mira, ara hi tornen a la guerra. Mira, aquí tenim un dels pilars que encara resisteix a ser formigonat i just allà tenim el nostre amic que està fent tant de soroll. A veure si la reducció de... la reducción de ruido ambiente está funcionando, però sembla que està amb una manguera, crec, no sé si tira terra o hi tira aire comprimit. Si m'ho podeu deixar, sisplau. Jo sé que en algunes aplicacions sí que es bufa, bueno, depenent de quins materials, per erosionar o per netejar, però sembla que sigui aire comprimit. Així que si ho sabeu, sisplau, ho podeu deixar als comentaris. I a part de repassar aquestes aplicacions, bé, mirem com ha crescut tota l'estructura per aquesta part d'aquí, com tenim ja, estan encofrant aquesta paret lateral. Bueno, quan comencin a aixecar-ho tot, tal com han aixecat ja aquesta d'aquí, i tenen just l'altra també enllestida ja per col·locar-hi els panells. El que passa és que al ser més rectangular, no? Al ser una estructura com quadrada, que s'erigeix verticalment, serà més complicat d'anar-la definint amb els panells encofrats. Però bueno, a la que s'hi col·loquin, estic segur que acaben en un 3 i no res. I bueno, aquí tenim més panells d'aquests, poliestireno del bueno, i aquí, mira, justament tenim panells de formigó preformats, que si us hi fixeu també van plens a l'interior, molts d'ells de poliestirè, també per donar robustesa a l'estructura, i al final, com li poses ferralla per sobre i ho formigones, el que fa és omplir estructura alleugerint-la, fent-la més lleugera, no necessitant que hi col·loquis tota la peça de formigó. I al final, clar, penseu que l'estructura, a mesura que es va construint, també ha d'aguantar el seu propi pes, i quan més lleugera sigui, mantenint la resistència, doncs millor, no? És la gràcia de fer elements de construcció nous que no siguin bigotes de ferro i et vagis pujant a sobre. Doncs res, tu, anem tirant pel caminet dels pixats. I ara anem cap a la part de les trinxeres, a veure si podem gravar alguna cosa avui, ara que encara no ens plou gaire. Si avui porto aquí el micro, d'acord, això no és un gat, tinc aquí el micro, normalment no es veu, però avui no m'he portat el collar per penjar-lo, així que aquí el tenim penjat. Anem cap allà, a veure què ens hi trobem, perquè aquesta zona és de les que anaven més endarrerides a nivell de pàrquing, i aquests últims dies, últimes setmanes, ha fet una avançada espectacular. La veritat és que cada cop també hi ha més màquines col·locades i cada cop tenim més material preparat, i a part ja l'estructura està perfectament sòlida, tal com estem veient ara. Allà una grua col·locada. Aquí la tenim, no? Aquestes grues Aguilar que m'apareixen tot el rato pel directe. Bones grues, bons gruots. I mireu totes les bigues també que tenen aquí preparades ja per començar a créixer cap a la tercera graderia. Cada dia en veiem més. I també, just ara, podem veure un pèl més cap a la part interior. El bo també de venir una mica més tard és que pots anar veient els acabats interiors, aquestes parets blaves que hem vist en alguns vídeos, que ens han passat alguns treballadors super simpàtics. Veiem com ja estan enllestint tots els accessos
Però bueno, encara queda molta feina, ja li poden donar canya. El que no sé és per què estan fent aquestes estructures de bastides, si algú m'ho pot deixar als comentaris també, perquè ells ja tenen fet alguns punts d'accés, no sé si ho han construït com a punts d'accés, jo crec que no, perquè, per exemple, per passar d'aquí a la part de dalt no veig cap escala, no veig gaire clar. Potser és per pujar per treballar a la part de l'estructura, no? A la part dels acabats superficials, o fer-hi alguna cosa en certs pilars, perquè està en alguns d'ells, o potser també, és veritat, potser les fan per muntar i desmuntar els panells. Això no m'hi he fixat, clar. Alguns, per exemple, aquest d'aquí encara no el tenim formigonat. Llavors és possible que en les pròximes setmanes veiem com munten una d'aquestes estructures per col·locar-li tots els petits puntals que calien per formigonar aquest nus. Després ho veurem, després segurament encara queda algun per veure, a veure si ens recordem i fem la imatge. Però mireu també aquell pilar, encara en queden, que els tenim tot despullats, tot nus. Mira que avui fa fred, cago en la punyeta. I de fet, just al cantó d'aquest pilar, que és el pilar més endarrerit, tenim una part de les estructures de la zona dels ascensors que la tenim més avançada. Mireu, és aquestes que ja li han col·locat la pintura impermeable, han col·locat les xarxes al voltant i ja tenim pràcticament, bueno, enllestit, no? Això, poqueta cosa li queda més que començar-hi a muntar tots els elements, totes les escales que ja tenen preparades i ara, doncs, va, ens acostarem a la part de les trinxeres, a veure si ho podem veure un pèl més de prop. I aquí estem, amorrats a les trinxeres, intentant que no ens caigui el micro. Veient la quantitat de peces que han anat portant. I mireu, mireu. Aquí tenim just les bigues que comentàvem abans, on romandran el cul dels culers que tinguin accés a la tercera graderia, unes escales que han de muntar. Sembla una mica desendreçat a vegades, no? Perquè aquesta és un dels blocs d'escales que han de muntar a la part de l'estructura que justament ara comentàvem que havíem pintat, i ara que ens acostem també aquí a prop veiem com hi ha alguns trams que ens va acabar la pintura o alguna cosa, Hi ha alguns trams que, bueno, estan com a mitges, per no dir a mitges. I veiem com han anat acumulant també material per la zona ja que tenim més allunyada. Després donarem la volteta per allà, a veure què es veu des del foradet. I després avui també portem una càmera nova. Si no es fot a ploure, la trec. Farem gala del meu autoregal d'aniversari. Però com hem anat comentant, tota aquesta zona ja està ben dada i beneïda. Molta ferralla col·locada encara. Falta per formigonar alguns trams, com el que pot ser, per exemple, just el que tenim aquí. Però bueno, diguem que era més espectacular quan t'hi acostaves i hi havia un foradot espectacular. Mira, justament és el que comentava, aquests d'aquí serviran per treure els panells d'encofrat que col·loquen en els nusos dels pilars, i al darrere, el de color blau. De fet, diria que el vídeo que vam penjar, que ens van passar vídeos de l'interior, es veia com baixaven per una d'aquestes, de color blau. Doncs vinga, som-hi, anem tirant, no? Anem tirant cap a la part del lateral, del foradet, a veure què veiem, no? I com va l'estructura per la zona de Gol Nord, com va avançant, i a veure si ja no veiem res de la -2. Estem arribant justet a la part del forat, encara estem aguantant sense que ens plogui. Un miracle. Resem, per favor, que em doni temps de fer l'últim tram. 2 setmanes seguides plovent, Ja es poden omplir els embassaments. Ja podem reduir els problemes de la sequera. Que plogui a la muntanya, home! Que no, que està bé que plogui.
Sembla que no estigui fent el vídeo. I aquí estem al foradet, no? Foradet, però realment estem mirant per sobre. I mireu com ha crescut ja tota l'estructura. Pràcticament està arribant a aquesta cantonada, que és just la cantonada que feia baixada, no?, per poder accedir a tota la part de l'estructura. Bueno, tota la part de l'estructura inferior, de quan havien de baixar tots els vehicles, totes les grues, les pales excavadores, i ara ja s'ha arribat, ja s'ha acostat fins aquí tota la ferralla, i mireu també, mireu quina canya li estan donant a diferents punts. Aquesta zona es veu que és un pèl més complicada. Tenim fustes, i mireu la grua allà, justament la que comentàvem, col·locada allà sobre l'estructura. Doncs vinga, va, anem a fer el canvi de càmera, a veure si ens respecta el dia i podem acabar el vídeo amb ella. Bueno, doncs anem a provar-ho, a veure què tal se'ns dona gravar amb aquesta càmera. La veritat és que està bastant xulo, podem veure tot aquest foradot. Sí, senyors, és la càmera 3D. Ai, 3D, 360, tu. Com el vídeo del Maduro, 360. Doncs aquí la tenim. Ja veurem la qualitat després per poder anar veient bé com tenim tota aquesta part, no? Tota aquesta part interior, tota aquesta zona d'obres que d'una altra manera no podríem estar veient. I la veritat és que és, bueno, bastant xulo com ha anat avançant tota la construcció del pàrquing. És que és algo espectacular. I també el xulo és que ho puc estar veient més o menys des del mòbil, per on passem, no amb molta qualitat, però, bueno, ja veurem quan tinguem el vídeo enllestit i quines cosetes després podrem fer per, bueno, fer aplicacions diferents i possibles millores. També avui, com està plovent, aquesta càmera, al ser un pèl impermeable, trau amb més tranquil·litat i també, doncs, mira, podem veure, per exemple, el foradot que tenim. Mireu, hola, mireu tota aquesta part, no? I justament ara ens acostem també a la zona on estan formigonant, on queda aquest mur encara per enllestir. Doncs sí, aquesta part d'aquí encara no la tenim llesta, veiem tot el formigó per la part superior i com encara tenim els treballadors per aquesta zona. Ara ens acostarem també a la zona on ja està il·luminada també per la part inferior, on hi estan treballant, però mireu, bueno, prou bé, que es veu com tenen tots els panells d'encofrat al voltant. La veritat és que és molt xulo. Per mi és molt guai poder-ho estar veient, perquè penseu que sempre que faig el traveling per aquí no puc mai comentar pràcticament res. Sí que és veritat que em trobo que no puc fer gaire zoom, però després el bo és que quan tens el vídeo pots anar mirant, doncs, bueno, quines cosetes pots millorar o per quines parts del vídeo no vols acostar-t'hi. Ja mirarem després a veure si la qualitat és prou bona i si ho és, doncs, bueno, ja tenim una joguina més per anar repassant les obres. I mireu també com aquest tram encara queda molta feina per fer a nivell estructural. Estan les encavallades exteriors, però avui, durant el dia d'avui, veiem com anaven col·locant encara totes les bigues intermitges, no? Les bigues costella encara queden per col·locar molta i molta estructura metàl·lica. I també quin goig fa poder veure tota la part interior il·luminada. Ara pararem i vinga, va, saltarem i passarem la porta. I som-hi, continuem. Ens està plovent una mica, espero que no estigui caient sobre la part de la càmera, del protector de la càmera, perquè llavors veurem algunes gotetes.
Però ja veiem també, just aquí tenim el mur de contenció i també veiem la zona interior. No, la zona interior. Ui, les palmeres, tu. Ha passat ràpid això. Aquí sí. La part interior, sobretot la part inferior. No sé si es pot veure bé, però ostres, està tot il·luminat. La veritat és que és preciós. I, bueno, el que comentàvem, totes les tasques que estan fent per aquí al voltant. Pel tema, bueno, de les operacions que estan fent perquè el mur que tenim a la part de travessera, per aquí per la part de maternitat, el tinguem ben enllestit. I mireu també com estan treballant a les parts interiors. No sé si es podrà fer molt del zoom, que diria que hi ha algunes gotes contra la càmera. Però bueno, és la prova, ho estem provant, a veure què tal va. També us agradaria deixar els comentaris a veure què opineu de les imatges que podem obtenir amb la càmera. La veritat és que per anar repassant quins punts de la valla o què veiem per aquí. Després, ara a veure si ens dona temps, igual em passo per la zona del Gol Sud. A veure si arribo a veure una mica més a dalt per la part on caminen i on es mouen els treballadors, que ja no és per la part on estan les tendes. I aquí tenim la maquinota que va ficant aquests ferrots a mode de fixació, que els clava. Em fa molta gràcia veure'm a mi també aquí, però que els clava contra la paret i també tota l'estructura del pàrquing ja preparada als diferents pisos per unir-se amb tot el que queda encara per construir. Doncs ara sí, va, som-hi, anem cap a la part del Gol Sud i anem a veure si podem passar ràpid i podem fer una passadeta per la part superior, a veure si val la pena. Per aquest foradot, estan realitzant ara totes les tasques de fer el foradot per fer el pàrquing. Veieu com passem per sobre els contenidors i el que vull anar a veure és si podem veure on estan treballant per sobre de la part de Gol Sud. No ens oblidem també la part aquesta d'aquí, justament on estan treballant, d'acord? En tot encara el que queda per formigonar la travessera de les Corts, que ja és molt poquet, tal com estàvem comentant. Espereu, que no se m'ha allargat bé el braç. Ara sí! Mireu quina passada, com estan treballant també en aquesta cantonada que queda per col·locar un pèl més de ferralla, però que ja estarà pràcticament enllestida dintre d'unes setmanes. I justament també és el que comentàvem, que es pot veure a la mateixa alçada, Tota aquesta entrada, mireu que xula, i mireu com estan treballant a la part superior, com comencen a venir també els panells cada cop més a prop nostre. I també la part inferior, que encara queden per treure tots aquests puntals. Mireu quin foradot. I encara que han retirat la grua que tenien just aquí, sí que és veritat que encara mantenen tots els puntals. Tenen tots els puntals per la zona. Però ja trauran la grua, llavors ja trauran els puntals d'aquí entre poc, però és la part que han d'anar, fotent-li canya a l'estructura. I ja queda poquet. És una passada, la veritat és que si us està agradant aquesta vista, suposo que després sortirà amb bastanta millor qualitat, però també mireu com està il·luminat la part interior i com ja podem començar també a veure els detalls. Però encara queda feina, encara queda feina fins i tot perquè hi col·loquin
totes les botigues i tot el que han de col·locar per aquesta zona. I fins aquí Camp Nowers. Avui ens despedim d'una forma diferent, utilitzant la nova càmera. Espero que us hagin agradat moltíssim els planos, no sé com hauran sortit, però bueno, estem provant joguines noves que ens puguin aportar sempre més qualitat als vídeos i més cosetes. Si penseu en quina aplicació més podria utilitzar el pal aquest que m'he comprat de 3 metres i la càmera, el bo de gravar amb aquesta càmera és que la pots ficar pràcticament per qualsevol lloc, que després, quan fas el render del vídeo, pots triar on enfoques. Llavors, és molt xulo perquè pots anar repassant per quins punts, no? Per quins punts has anat creuant. Sí que porta més feina fer el vídeo, però, bueno, tot sigui això. Doncs res, Camp Nowers, moltes gràcies pel vostre like, moltes gràcies per compartir el contingut, i si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowers. Fins la setmana que ve.